Messi Cardona i ja tinc una estrela un dia. La cursa està perillosa. Hi ha tramets de Xina molt de fang, però bonica. Acompanyat el dia i perfecte. Al principi volia apretar el terreny tècnic, que era molt ràpid, que deixar allí. Ho he intentat, però em veia molt mal i dic, ara ja a fer el premi del Pic de les Creus, i allí m'ha vist amb molta avantatge i dic, ara ja tinc que morir-me hasta plegar a més. I així n'ha sigut, poqueta avantatge, però plegat encara davant. L'atenció, pues, he hagut el rival recatalà, que és molt muntanyero, és un digne guanyador. La Granadero venia més a l'asfalt molt ràpid i jo he estat entre els dos, tanto de un i tanto de otro. Content, vamos. Guanya, l'objectiu era fer la Copa Espanya i no passa res, volia fer el marató de la moneda xina.